Sis cardadeuencs estan citats als jutjats de Granollers el proper 20 de novembre. Se'ls acusa de provocar danys en béns mobles i immobles per repintar el mural independentista a l'entrada de Cardedeu el passat 8 de setembre. Un mural que va ser pintat de gris per l'Ajuntament el dia que es donava el tret de sortir de la festa major de la vila i que va provocar molta polèmica entre l'opinió pública. La denúncia la va interposar el portaveu del grup municipal del PP i, segon tinent alcalde, Jaume Gelada, els Mossos d'Esquadra. La policia local va obrir una investigació i va identificar sis persones de les més de 300 que van participar a l'acte del mural independentista. Els encausats creuen que l'acusació ha sigut en fins clarament polítics. Hem sigut triades a dit sis persones perquè la policia local ha decidit que havíem de ser aquestes sis persones. Per mi queda clar que han anat a buscar sis persones totalment conegudes al poble i vinculades a certs moviments polítics. En una instància, la denúncia que fa el regidor Jaume Gelada es dirigeix a tres persones en aquest cas una eh, era la regidora de la CUP, una altra és una, eh, una persona que sempre ha estat molt, molt implicada en, en la festa major, en moviments eh, independentistes, etc. I l'altra doncs, era jo mateix, que doncs, bueno, suposo que per ell eh, he sigut, eh, bueno, he sigut exregidor d'Esquerra Republicana i encara actualment encara hi milito. I jo crec que per aquesta raó eh, també estava en el seu punt de mira una persona més o menys també coneguda, i per tant aquesta era la, la seva intenció de carament política de denunciar a tres persones eh, representatives dels espectres socials i polítics del poble que a ell crec que no li agraden massa. Els participants de l'acte independentista es van reunir ahir dilluns al vespre per organitzar mobilitzacions. De moment es preveu que es llegeixi un manifest aquest diumenge a la plaça de l'Ajuntament. A part del contingut que tindrà el manifest, el dia que es publicarà, hem estat debatint sobre el contingut que ha de tenir i també sobre diverses accions que es poden prendre a partir d'aquí.